No hi haurà derbi tarragoní a segona divisió B. El Reus Deportiu perd la seva plaça en la categoria del bronze estatal. Així li ha comunicat la Reial Federació Espanyola de Futbol al club després que el Reus Deportiu no presentés l'aval necessari per participar en la categoria. D'aquesta manera, el club del Baix Camp descendeix a tercera divisió, un fet que els permetrà iniciar un projecte amb menys pressió econòmica, però sense garanties. Recordem que és el segon descens administratiu de Roig i Negres en menys d'un any.